I trista notícia per al món literari del nostre país. Ha mort Juan Mercè, autor d'Últimes Tardes con Teresa. Al llarg de la seva carrera, Mercè ha estat considerat com un dels grans escriptors espanyols de la novel·la del segle XX i dels autors que amb més adaptacions ha de fer al cinema, amb per exemple Si te dicen que caí o La muchacha de las bragas de oro, Mercè ha mort a Barcelona als 87 anys. Precisament, la ciutat com tal i la vida als seus barris eren sempre l'escenari de les seves obres. L'any 2008, Uboix aconseguí el Premi Cervantes.